les que llegim en els manuals. Si busquem, en trobarem d'altres. Són històries en minúscula, les que ens aporten la capa més propera a la gent. Aquesta és la Casa Vicenç, la primera casa dissenyada per Antoni Gaudí. Fins no fa gaire pensàvem que el seu propietari, Manuel Vicenç, era fabricant de rajoles. Però com esbrinem que en realitat va ser corredor de borsa? En aquesta altra casa del jaciment arqueològic del Born, al segle XVIII, hi vivia un menestral. Confeccionava cordes de viola amb budells d'animals. Però com sabem que el seu nom era Antoni Corrales? I on es va escriure que estava casat amb la vídua Lluïsa Madriguera? I per què tenim registrat un deute de 37 lliures amb el fuster Jacint Rovira? Tot això ho sabem gràcies al fet que a Catalunya hi ha hagut una gran tradició d'autoritzar documents notarials i conservar-los minuciosament en protocols. En els documents notarials hi ha